Dissabte a la nit, Leonor Cervelló i Nieves Linde van rebre de mans de l'alcalde de Riba-roja la vara de comandament del consistori riberenc en el transcurs d'un ple extraordinari. Va ser l'acte que donava inici a la festa de Santa Àgueda, que enguany compleix 30 anys. Fa 30 anys de la recuperació de la festa. Més que una recuperació, diria jo que és un canvi en la seva celebració. Una recuperació dels temps perduts i una consolidació amb unes altres activitats. A vegades em diuen, és que Riba-roja fa molta festa per Sant Àgueda. Jo sempre responc que sempre s'ha fet. Malgrat no ser festa i que els comerços estaven oberts, sempre es feia la missa, la processó i el ball de la tarda i nit. En el transcurs de traspàs, l'alcalde de Riba-roja, Antoni Suárez, va felicitar a l'entitat impulsora, l'Associació de Dones, a qui va agrair la seva contribució pel municipi. Però després de 30 anys podem afirmar rotundament que la societat local, la manera de ser i fer dels ribarrojans, no es pot entendre sense l'activitat que ha dut a terme durant aquests 30 anys l'Associació de Dones. Principis i valors com la cohesió social, el moviment veïnal, el tracte humà, el millor coneixement entre els veïns, la millora de la comunicació entre els vilatans, la recuperació de la tradició, ser pont entre tradició i modernitat, entre molts altres, són els valors de la Riba-roja en positiu que molts treballem dia a dia, però amb les entitats han tingut un paper destacat. Les pregoneres d'enguany van dedicar el seu discurs a explicar com s'ha viscut aquesta festa al poble que en els seus orígens organitzaven les dones que s'havien casat aquell any mentre les solteres s'encarregaven del ball a la plaça. L'acte també va estar presidit per Gemma Karim, presidenta del Consell Comarcal, que va destacar la importància de Santa Àgueda que des del 2007 és festa d'interès comarcal.